Les medalles olímpiques d'en Amarga Crespí, el bon bàsquet d'en Alba Torrents o el bon rock and roll de Jaume Anglada han servit per donar vida al calendari solidari 2014 contra el càncer de mama. L'objectiu, recaptar diners per seguir lluitant contra aquesta malaltia que afecta a més de 20.000 dones a tota Espanya. Bueno, pues yo creo que conscienciar sobretot de lo important que és, no, aquesta malaltia. Sé que n'hi ha moltes altres càncers, però bueno, sí, mos volcam en aquest tots. Jo crec que per la recerca, no, de noves tecnologies, de que realment pues les dones cada vegada el puguin superar més aquest càncer. I bueno, jo com a imatge, com aquests les altres persones conegudes de Mallorca, pues que se compri aquest calendari, perquè així realment pues tots ens portam el nostre gra d'arena. Se me va detectar a una revisió de cada any ginecològica, per això també faig una crida a les dones, que és importantíssim que cada any vagin a revisions. De tot d'una me va pegar el mona de Montescap, vaig bremar com a 3 vespres i 3 dies. És un camí que hem de passar molt llarg i molt estret, però que se supera. Un 50% de positivitat es té i se supera molt. I aprens a valorar les coses més petites i no enfadar-te tant de les tonteries en què de vegades mos enfadam, sense cap importància. L'incidència de càncer de mama estava en 386 casos cada any aquí a Mallorca i a les Balears. En el que respecta a la mortalitat i ja no a la incidència, se morien 108 dones més o menys cada any. És vera que la mortalitat ha anat baixant, és a dir, realment no es donen compte que ha baixat quasi un 2%, perquè cada vegada se diagnostica més precoçment, per tant, si se diagnostica precoçment, evitem que aquest càncer, aquest tumor, se pugui propagar. Jo, en l'Associació Espanyola contra el Càncer, a no ser que sigui per força major, sempre dic que sí, perquè estic totalment involucrada. He tingut casos de familiars que han tingut càncer i, com no, pues jo sempre al pie del cañón en tot el que pugui ajudar. I jo crec que portar el meu granet d'arena posant només una cosa molt senzilla, que és l'imatge, és tan fàcil i potser pot anar molt, qui sap. No tots som com el reclamo, no? I la gent, si volen tenir cada mes un personatge mallorquí en la seva cuina, en el seu calendari, pues bé, jo crec que som març. Soy Mr. Marzo, o sigui que jo m'agradaria estar en totes les cuines de tots els mallorquins, bueno, de tot el món, perquè en aquest cas no és perquè hi sigui jo, sinó perquè estem donant un cop de mà o una bona causa. A més, és un dobbes que fa falta, que bé, el que sigui, s'han de continuar estudiant i cercant perquè passen aquestes coses, i aconseguir erradicar aquesta malaltia. Bueno, pues m'ha tocat el meu mes, que és juliol i agost, agost és el meu cumpleaños, o sigui que bueno, que jo crec que així se'n recordaran, no? Felicitar-me. No, que bueno, s'han fet altres calendaris, la veritat que és divertit, no? Entrar a casa de, sobretot dels meus familiars, que sí que tenen calendaris meus, i veure la meva foto, i bueno, així pues se'n recorden, i sobretot per la causa, que és el més important. Hombre, te dic una cosa, un calendari per aquestes coses, puc fer. En sort bombers no ho faria, veus? No, això de llevar la camiseta encara no és el meu rotllo. Hauré de fer un any de gimnasi o dos, però no, de moment sempre tots els calendaris en camiseta i espero que tot vagi molt bé. Això m'ha tocat setembre i octubre. I de fet, m'encanten aquests mesos. M'agraden moltíssim, de sa casualitat, i setembre i octubre m'encanten. I per jo, és que és una sensació, però molt bé, me sent molt bé de veure'm en aquest calendari, perquè això vol dir que aporta alguna cosa per aquesta causa tan justa, i els meus pares i la meva família i la gent del meu voltant, veure que també estic ajudant a una causa com aquest tipus, doncs se pot imaginar, estan supercontents. Comprau el calendari contra el càncer de mama. Y lo sabes, Julio.